Hola a tothom, seguint explicant com jo entenc la política, us fico un segon exemple. Si jo us pregunto, sou més de Robin Hood o dels Tres Mosqueters? És possible que us agradi més la pel·lícula de Robin Hood, ja sigui perquè és més èpica, o els valors que representa us agradin més, o us sentiu més identificats. Jo us vull fer una aportació per a que tots i totes hi puguem reflexionar. Què fa el Robin Hood? Robar als rics per donar als pobres. Crea enfrontament, uns contents i els altres enfadats. Polaritza, estàs amb mi o contra mi. Crea conflicte social i això no ens interessa. Què fan els Tres Mosqueters? Tenen per objectiu resoldre els problemes col·lectius de forma solidària. El seu lema és, el recordeu? Tots per un per tots. Totes les parts hi guanyen. Aquesta sí que ens interessa. Moltes gràcies.